I com a tots els va agradar, la bruixeta tafanera que volia ser cantant a la ràdio i a per sempre, a la ràdio se'n va quedar. Cantar sin parar de nit i de dia. Cap a la ciutat es va enfilar en bicicleta per no contaminar. Com al carrer tingué molts fans a anar a la ràdio per a ser professional, per fi el seu somni s'ha complit i canta a la ràdio de dia i de nit. En este concert de Santa Cecília amb el infantil estem de família, gràcies a Mercè que quan ens ha ferit. Esperem que li agrade i torne per ací.